Hola, bon dia. Som els nens i nenes de tercer de l'escola Oriol Martorell i ens hem proposat fer l'experiment de quanta aigua gastem per netejar-nos. Aquests som nosaltres, nens i nenes de l'A i del B, i en total som 49. Al llarg del curs hem treballat molt sobre l'aigua i a partir d'una maqueta que havíem fet per veure el curs del riu l'hem aprofitada per situar-hi una ciutat i veiem la necessària que és l'aigua en una ciutat. Hem vist que a vegades pot costar tenir aigua en alguns llocs i ens hem fet una pregunta: quanta aigua gastem? Hem fet una estimació i per això i ens han sortit resultats molt diferents i hem decidit que ens rentem les mans a l'escola a veure quanta aigua gastem perquè era el que podíem fer més fàcilment i també hem volgut saber quanta aigua gastem en dutxar-nos. A l'escola tenim dos tipus d'aixeta i per això hem fet l'experiment de rentar-nos les mans a lavabo, que era l'aixeta de botó, i a plàstica, que era l'aixeta de monocomandament. La proveta i el mesurador. Vam veure que la proveta era més precisa, per això la vam utilitzar. Per fer aquest experiment vam utilitzar ampolles de plàstic i vam posar una cinta i anàvem tirant de 10 en 10 mil·lilitres, de 50 en 50 o de 100 en 100. I marcàvem amb el permanent. Tothom havia portat un recipient diferent, per això ens van quedar diferents resultats. Vam aprendre fent mates que un litre són mil·lilitres, mig litre són 500 mil·lilitres i un quart de litre de 150. Ens vam rentar les mans a dos llocs diferents, al lavabo, que era una aixeta de botó, i a plàstica, que era una aixeta de monocomandament. Amb l'ajuda d'un cubell recollíem tota l'aigua que fèiem servir i amb l'ajuda d'un embut ho vam ficar als nostres medidors. Primer, cadascú apretava les vegades que volia i que necessitava l'aixeta de botó i tothom ho feia com sempre ho feia. A plàstica vam fer el mateix procés, però amb la diferència que era una aixeta de monocomandament. Hem fet uns gràfics, primer un individual i després un per cada classe. El blau era l'aixeta de botó, la de lavabo, i el taronja era l'aixeta de plàstica, la de monocomandament. Hem arribat a la conclusió que la majoria gastem més aigua a plàstica, perquè a plàstica surt més aigua de l'aixeta i no es tanca sola. Hem observat que els que gasten menys aigua a plàstica són els que regulen i tanquen l'aigua quan s'ensabonen, i els que en gasten més són els que esmulles les mans abans d'ensabonar-se. Un cop vam fer els gràfics, ens vam posar a calcular. Ens vam fer una pregunta: quanta aigua gasta cadascú en rentar-se les mans 6 cops al dia? El resultat va ser, que ens ha sortit, és entre 1,25 litres i 18 litres. Una altra pregunta que ens hem plantejat és quanta aigua gasta tot tercer en una vegada de rentar-se les mans. Ens va donar 47 litres i 848 mil·lilitres. I finalment, una altra pregunta que ens vam fer és quanta aigua gasta tot tercer si ens rentem
les mans 6 vegades. El resultat que ens va donar va ser 282 litres i 237 mil·lilitres. Ai, 73. No esperàvem que gastéssim tanta aigua i ara intentarem de gastar-ne menys. Ara entenem per què hi ha més escoles i llocs públics amb aixetes de botó. Farem difusió i explicarem els nostres resultats i la nostra investigació a tots els grups de la nostra escola. Continuarem la investigació rentant-nos les dents i dutxant-nos. Gràcies per haver-nos escoltat, gràcies per venir i... Gràcies.